Bé, bon dia, com us vaig prometre, avui us parlaré de... La flamenca de No, de la Borgoña. flamenca de Borgonya, no. Parlaré de tu, Jandro León. Parlarem de tu i del vídeo que vas fer o del vídeo que et van gravar, en el qual es regalaven una navalla i el primer que se't va passar pel cap, com a persona racional que demostres que ets, és pensar que la quantitat de gent que assassinaràs i la de menes que deixaràs pel terra. Per si no te'n recordes, aquest és el tall del vídeo. Qué guapo, la cantidad de gente que voy a asesinar con esto. Que se preparen los menas, que los voy a dejar en el suelo. De totes maneres, també després vas fer un vídeo on demanaves disculpes. I el vídeo on demanaves disculpes, òbviament, doncs, t'havies de recordar tota aquella gent que se'n recordava de tu. Entre ells, de mi. Donaire, que anda catardado el tío para dar guerra. Lógico, le estoy dando yo cera todos los días, pues es normal que él aproveche la mínima también. I on et recordaves de mi, doncs ja parlaves doncs, que ho aprofitàvem tot, de que si estàvem sent gatanaos o alguna cosa així, sincerament. Si això ho arribo a dir jo, això ho arribo a fer jo amb un vídeo i parlo d'andalusos o parlo d'espanyols, tu ho haguessis aprofitat, no només ho haguessis aprofitat, estaria a la fiscalia, estaria expedientat, estaria fora del cos, estaria perseguit, criminalitzat, crucificat per tothom. Però ho has fet tu, que ets de Vox. Ho has fet tu, que repiules Vox. Òbviament, doncs jo entenc que el missatge us va calant, no? De tant en tant, tot el discurs dels immigrants de Vox, com podem anar veient-lo, com l'anem observant. Però els Mossos és diferent. Jo en el seu moment, tu dius de les xarxes, de que la gent ha de ser humil, vaig fer un vídeo sobre els andalusos i els extremenys. Un vídeo en el qual de 10 minuts van retallar els 20 segons que els hi van interessar per fer veure que jo havia dit doncs, que els andalusos o els extremenys eren uns bandrosos i que no feien res. Però que resulta que era un vídeo de 10 minuts i no deia això exactament. Però quan tu agafes una frase i la talles, és com dir que desgraciat, és el millor del món, l'admiro, m'encantaria ser com ell, i ho talles, i et quedes només que desgraciat, doncs, òbviament, sembla que estiguis insultant una persona, però si ho treus de context, no és el que estem dient. En aquest vídeo dius que has passat un psicòleg o un psicotècnic a la Policia Nacional i que no tots sou iguals. Bé, vam veure totes les imatges de l'1 d'octubre, que us deixo aquí. Aquestes imatges dels aporellos, etc., doncs, què vols que et diguin, no ajuda gaire a veure doncs, si vau passar aquest psicòleg, si realment doncs, no odieu Catalunya com ho feu, perquè el que es demostra en aquest vídeo és que s'odia a Catalunya. Després hi ha aquella manifestació famosa de Madrid, de la qual també et fico un vídeo, que si Donaire a prisió, etc. Tu ets un jutge? Em sembla que tu no ets jutge, però tu ja vas tancant la gent a presó abans d'hora. Em sembla que qui hauria d'estar tancat a presó ets tu. Ets tu per difondre l'odi. Donaire no, Donaire a prisión. A prisión, Donaire, Tron. Mira, te lo dedicamos. Para que veas, Indepe. Hauries d'estar tancat a presó per difondre l'odi amb el vídeo que hem comentat abans. Perquè nosaltres, alguns, només el que estem fent és opinar. I opinar ho hauria de ser dintre de tots els límits, la gent ho hauria de poder fer sense cap tipus de problema. Però vosaltres només voleu que opinin com vosaltres. I aquest és el discurs de Vox, i aquest és el discurs de Chusmapol, de Jusapol, el teu discurs. Atacar la gent doncs, pel que pensi. Si som catalans, doncs bé, després ja veniu a fer les vostres manifestacions a Barcelona, vestits d'estrafolàriament com hi aneu. I tranquils, que ja heu vist també que a aquesta persona doncs, li han donat suport Mossos unionistes. Immalcolea, us adjunto la piulada. O, fins i tot, UMC Mossos, doncs dient que s'ha tret de context la cosa. O sigui, aquesta gent diu que es treu de context la cosa quan parlen unionistes, quan parlen dels seus, perquè entre els feixistes tots es protegeixen. I des de les màximes institucions ens protegiran els seus, com passa sempre a l'estat espanyol. Fins i tot aquest policia nacional que veieu
aquesta notícia ho diu exactament bé, que li tenen por a Jusapol per la seva radicalitat. Per la seva radicalitat li tenen por i per això no l'expedienten. Doncs aquesta és la pura realitat de la Policia Nacional. Aquesta és la pura realitat que passa al cos nacional de policia espanyol. De la gent que els dona suport, doncs, parlàvem de l'Alcolea, doncs us deixo un tall d'un vídeo de l'Alcolea perquè veieu més o menys doncs, que els psicotècnics dubto doncs, que en algun moment puguin funcionar perquè jo, una persona que demostra aquest odi cap a la llengua catalana... Como mozo de escuadra. ¡Estado de mierda! Le dice Albert Rivera. Albert, las rayas son ampols y blanquetas. ¿A qué se refiere? Sense desobediencia no hi ha independencia. Seguimos. Dice, president, us demano com a mosso d'esquadra que no feu fer el ridícul amb pancartas que es trobaban en edificios privados. Esto es cuando el 16 de agosto pasado pusieron una pancarta al revés del rey, ¿os acordáis? Pues le dice, president, us demano com a mosso d'esquadra. Vale. Nosaltres tirem endavant per fer efectiva la independència que vam guanyar el referèndum. Le dice al senyor Albiol! O aquesta gent que demostra aquest odi cap a les seves institucions... Han señalado, los asuntos internos de mierda. Mirad, luego me abren otro expediente porque yo al señor Enrique Millo le explico que llevo 13 meses metida en un expediente disciplinario y que no me lo quieren cerrar ni puedo acudir a la vía judicial. Vale, 13 meses. Bueno, pues me abren otro expediente porque yo llamo a la Generalidad de Cataluña Genestapo! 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 Doncs aquesta gent, dins el cos de Mossos d'Esquadra, hauria d'estar expedientat. Però no, sembla que els tinguin por de totes les que han fet al llarg de la vida. Res, no m'allargo més, només comentar-vos en aquest vídeo que ja heu vist que alguns tenen la vara de medir molt gran i els altres, doncs, a la mínima ja l'estan atacant. Però vaja, ens ho havíem d'esperar, perquè així és l'estat espanyol, així són alguns, així utilitzen la demagogia, i quan no, doncs ja sabem que les clavegueres de la policia, etc., doncs ja s'inventen informes o s'inventen noms de pobles per justificar agressions, o s'inventen algun atestat per justificar que s'ingressi a la presó unes persones per una baralla per suposat terrorisme, o fan els pertinents informes per tal que persegueixin a la gent per les seves lletres de les cançons. Aquesta és la realitat de l'estat espanyol. I a tu et diré, Jandro León, que sí, dius, t'has equivocat, però dir el que tu has dit, per molt que sigui de broma, etc., recorda que, com esteu recordant sempre vosaltres, sou policies les 24 hores del dia. I si ho ets les 24 hores del dia, assumeix totes les conseqüències dels teus actes. Perquè n'hi ha alguna que tot el dia ho està recordant, Alcolea, que tot el dia recordes que som policies 24 hores del dia, però em sembla que tu precisament no te'n recordes gaire quan vas dient de mongolos, etc., a la gent a través de les xarxes. I ara adjuntaré molt ràpidament totes les captures que tinc adjuntades teves, molt ràpidament, que no durarà ni 5 segons, perquè si no ens estaria una eternitat. Res més. Ho aconseguirem, ens desfarem de tota aquesta quitxalla i aconseguirem la independència. Visca la República de Catalunya i Aran.